Nosaltres, a partir d'aquí, parlarem de la nostra novel·la, Ningú com tu, però a més, us explicarem una mica com ha estat aquest procés de formació i per això hem creat aquesta xerrada de l'anècdota, i ara us explicarem el perquè aquest títol, no? De l'anècdota a la construcció de la novel·la i el que comporta l'escriptura a quatre mans. En el nostre cas, nosaltres sí que partim d'una anècdota que està basada en un treball universitari, un treball de curs. Des que em vaig jubilar estic estudiant Història de l'Art a la Universitat Autònoma de Barcelona i resulta que el professor d'Història del Col·leccionisme, que és una de les assignatures, ens va repartir diversos col·leccionistes catalans poc coneguts perquè féssim una investigació. I a partir d'aquí vam tirar enrere i vam decidir buscar un motiu molt més concret i crear una història, un passat de la Pasquala per recrear això. I buscant la informació, entrant en la història de Vall de Roures, vam trobar un moment que ens va semblar que podria ser el punt a partir del qual començar la novel·la. I buscant la història de Vall de Roures vam trobar uns fets que van tenir lloc el 8 de desembre de 1933. Estem al tercer any de la República Espanyola i era un moment bastant conflictiu. Llavors, a Vall de Roures el que va passar és que un grup d'anarquistes van intentar assaltar la casa quartel de la Guàrdia Civil. Els guàrdies es van resistir, els anarquistes ho van atacar, va haver un moment de molta tensió i finalment va arribar l'exèrcit, el batalló Almansa, i allò es va acabar. Però, com que el mestre, el Ramiro, el pare de les noies, era una persona dialogant, republicana i amb ganes de posar pau, doncs ell havia estat a primera línia intentant calmar uns i calmar els altres, dir vinga, que parlem-ne, tal i qual. Però clar, l'havíem vist que ella estava amb els dolents. I quan arriba la repressió, diguem, doncs van a per ell i el volen detenir. Però, i aleshores ara torno a això que comentava de les cartes, perquè vam utilitzar aquest sistema, aquest recurs de les cartes. Les cartes és una primera persona. Ets tu que estàs escrivint i jo he fet això i t'explico tal cosa. És utilitzar una narració en primera persona. I el que van considerar és que la millor manera de mostrar ja no els fets, que els fets ja ho teníem amb aquesta narració en tercera, sinó l'ambient de l'època, aquella part més etèria, més subtil, era precisament a través d'aquesta primera persona que permetia que un dels personatges s'adrecés gairebé directament al lector, perquè està escrivint a una persona, però tu en llegir-ho ets aquest tu, i t'arriba molt més, i aleshores el que dèiem era com sentia, com vivia allò que estava passant. I aquesta narració en primera persona és el que, ja dic, ens permetia precisament entrar més en els personatges, perquè són ells els que ens parlen de manera molt més directa. Abans les cartes s'escrivien amb un paper, amb una ploma estilogràfica, es ficaven dintre d'un sobre, s'enganxava un segell, es tancava la carta, es buscava una bústia de correus, de color groc, es tirava la carta, es dirigeixo a tu, perquè... I la carta es perdia. No, es perdia de la teva mirada. Vull dir, un carter la recollia i la portava a aquella persona. Passava una setmana. Aquella persona, la iaia, un amic, no sé què, rebia aquella carta, aquella postal, la llegia i sabia el que tu li havies dit. I què passava? Llavors pensava, doncs li haig de contestar. I a vegades passava un mes. Llavors aquella persona t'escrivia, feia la carta, feia el sello, no sé què, tirava el correu i t'arribava a tu. I havia passat, doncs, 4 o 5 setmanes perquè l'intercanvi de pensaments i de paraules i de coses arribés d'un costat a l'altre, no? Perquè les cartes que segurament vostès tenen a casa, o dels avis, o dels pares, o de la nòvia, o del nòvio, o no sé què, són aquelles cartes que un dia poder un net, que serà escriptor, ho recollirà i dirà, ostres, quina història d'amor que tenien els meus avis, i ho estic llegint amb aquelles mitges paraules de lo que no es podia dir però s'insinuava amb una carta d'amor que el nòvio que estava a l'Emili, abans es feia l'Emili, li enviava a la seva nòvia. O sigui, el que és aquesta literatura epistolar,
doncs és una font històrica importantíssima. Vull dir que això és una mica el que s'ha perdut i és el que nosaltres volíem reflectir amb aquestes cartes en primera persona, que són les que ajuden a entendre, a complementar, a donar informació de tot. Una cosa és la inventiva, la invenció de la roda, no? Ja està, o sigui, hi ha una necessitat i alguna mente preclara doncs inventa una roda. Això és la invenció. També hi ha el descobriment, que és quan, per exemple, a través de l'estudi, de l'anàlisi, de l'experimentació, doncs s'arriba a descobrir la penicil·lina, un medicament molt important. Però també hi ha una altra cosa, a més de la invenció i el descobriment, i és la creació. I la creació requereix un ingredient molt important, que és la humilitat. Perquè, clar, no ets Déu, o sigui, estàs creant una cosa del no-res, t'estàs inventant una història, l'estàs creant perquè no existia, ni s'havia inventat ni s'havia descobert, és nova, però has de ser molt humil de pensar que el que estàs fent no és la repaera, sinó que simplement un treball apassionant, com deies tu. Per escriure a quatre mans, la Sílvia i un servidor, doncs ens hem hagut de trobar d'entrada amb una estimació i un coneixement entre nosaltres, perquè si no hi ha aquest reconeixement de l'altre, doncs no pots treballar, vamos, no? Llavors això implica que l'ego de cada un, allò de dir, això, l'ego es té que reduir als nivells mínims, però això té un perill, perquè si tant ho redueixen al final, hosti, on està el Manel, on està la Sílvia, no? O sigui, has de reduir l'ego, però sense eliminar la personalitat, perquè si no tens la teva personalitat disposada a treballar i a posar per escrit les teves idees, doncs llavors no funciona. També s'ha de treballar, com hem treballat, amb un respecte absolut cap a les idees, cap als comentaris, cap a la persona de l'altre. I això implica una humilitat i un reconeixement de l'altra persona. I tot això, si es fa bé, espero que una miqueta bé ho haurem fet, doncs arriba a donar la fusió dels estils i de les formes de treballar, perquè cada un té una manera de treballar i una forma d'escriure, però amb el reconeixement de l'altre, amb la reducció de l'ego, amb el respecte i tot això, doncs jo crec que s'arriba a escriure a quatre mans i quasi no es nota que en siguin quatre.